del Consejo de Indias, sabem què opina de la seva activitat professional. El interés del Estado prima sobre hacer pública la verdad. Mira què diu Juan Friede en el seu llibre sobre la censura espanyola del segle XVI. Aceptamos muchos manuscritos como originales sin sospechar que a veces se trata solamente de las copias hechas en limpio de versiones primitivas, después que éstas fueron censuradas. Copias en que desaparecieron naturalmente las partes tachadas, enmendadas, recortadas o arregladas por la censura. Escolta, Ferran, tu com a novel·lista i historiador, com ho veus això de manipular la història? Bé, la història sempre estarà manipulada, malauradament sempre, i sobretot pels guanyadors. De tota manera, hi ha manipulacions i hi ha allò que es diu manipulacions. Com per exemple el descobriment d'Amèrica. Mira, això ja és el paradigma de les manipulacions. El més trist del cas és que ara en ple segle XXI encara es mantinguin totes les mentides i les fal·làcies que es van gestar fa 500 anys. La veritat és que els censors d'aquella època no es pot dir que siguin uns grans professionals de la mentida. Es van pensar que potser que amb 4 mentidetes i amb una paletada de terra a sobre, pues, això passaria desapercebut i la gent no s'adonaria mai. El cas és que creuen que la veritat és una mena de propietat feudal i poden gaudir d'ella com si fos una renta in secula seculorum. Potser la magnitud de tots els fets els va desbordar, no? Sí, realment es va desbordar, exactament. Ni la monarquia castellana ni els reis catòlics podien sospitar la magnitud de la terra, les dimensions del descobriment ni les conseqüències polítiques que podien tenir les capitulacions de Santa Fe. Tot això era una sèrie de prebendes cap a Colom i es va desbordar. Els seus interessos es van veure en conflicte amb aquells fets. I escolta, realment en què consistia aquest document de les capitulacions de Santa Fe? Mira, les capitulacions són un contracte que signa una monarquia o un rei amb un particular per portar a termini una empresa de conquesta, una empresa militar, una empresa política. En aquest cas la van signar a Santa Fe, a Granada, i concedia molts privilegis a Colom, molts privilegis econòmics i càrrecs i títols. Clar, quan després els reis catòlics se n'adonen de quina és la magnitud real de què ha suposat això, se n'adonen de que van molt en contra dels seus interessos i que no estan disposats a complir el que s'ha pactat. Aleshores, Espanya, quan comença a anul·lar aquest document i com ho fa? Poc després de la colonització hi ha agents infiltrats dels reis catòlics tant a les colònies com a la península, comencen a difamar la figura d'en Colom, comencen una maniobra de difamació i després, quan ja és mort l'almirall, mantenint una sèrie de plets i de judicis amb la seva descendència, encaminats a deslegitimar-los de la seva reivindicació. Què va passar? Va passar que van utilitzar falsos testimonis, documents manipulats i tergiversacions de la realitat. No té tant de misteri tot plegat, és un tema econòmic. L'Estat es troba amb el problema que els reis anteriors han firmat un contracte massa favorable per Colom i degut a la magnitud dels nous territoris i les riqueses que hi contenen, no tenen més remei que anul·lar el contracte com sigui. Fins aquí totalment d'acord. Ara, tu no et sembla estrany que algú com el Cristòforo Colombo de Gènova, fill d'un llaner, o sigui, un plebeu, en una època que era molt difícil ascendir socialment, demanés a Ferran el Catòlic els títols d'almirall, virrei i governador de tots els territoris que conquerís, i que Ferran, l'home d'estat més hàbil d'Europa en aquell moment, acceptés? Fa molt estrany que Ferran el Catòlic hagués signat aquestes capitulacions amb una persona que no fos o de la família real o molt allegat o molt proper a la casa real i evidentment que no fos noble, perquè
En aquella època era molt difícil que una persona que no era noble doncs pogués assolir aquests càrrecs. I els càrrecs que demana Colom a les capitulacions, creus que són de natura castellana? Bé, els càrrecs d'almirall, governador i virrei, no, jo més aviat diria que són de natura catalano-aragonesa, no? A Castella hi havia l'almirall de Castella, però jo crec que era més aviat un càrrec simbòlic. En canvi, els càrrecs de mirall i de governador doncs tenien una antiga i una arrelada tradició de corona catalano-aragonesa. També el de virrei, encara que posteriorment, i que jo crec que va venir per influència del regne de Sicília, que pertanyia a la corona, no? Hem de tenir en compte també que el virrei era un personatge que és el que representava el rei, era el que feia les vegades de rei quan el rei no hi era, i per tant és el que havia de ser la gent havia de veure en ell a la persona del rei com si fos ell mateix, no? I per tant era un càrrec doncs molt important. El 1479 es produeix la unió personal entre les corones catalano-aragonesa i castellano-lleonesa, pel matrimoni dels dos monarques d'aquests regnes, Ferran i Isabel, però els dos regnes seguiran separats administrativament, jurídicament, políticament i econòmica fins al segle XVIII, mantenint cada un d'ells les seves institucions pròpies. Les conquestes durant el segle XIII de València i Mallorca van ser l'inici de l'expansió política i militar. A les darreries d'aquest segle es produirà encara la incorporació de Sicília a la monarquia. I el segle XIV esdevindrà el moment àlgid d'aquesta expansió amb les conquestes orientals d'Atenes, Morea i Neopàtria a mans de la Companyia Catalana. Amb Alfons el Magnànim, convertit ja en rei de Nàpols, el domini mediterrani serà absolut. La força naval catalana comportarà alhora el desplegament d'un intens comerç i d'institucions econòmiques per protegir-lo i afavorir-lo. Naixeran així tots els consolats de mar i el Còdex Suprem, pel qual es regien. El llibre del Consolat de Mar, legislació marítima legal, fins al segle XIX. Degut a aquesta expansió mediterrània, la marina catalana, tant la comercial com la militar, es va desenvolupar moltíssim. I a les escoles nàutiques i cosmogràfiques es van crear els coneixements i les tècniques més avançades de l'època. Aleshores, com ha pogut passar la història, com cosa certa, que el desafiament nàutic de travessar l'Atlàntic fins a Amèrica el dugués a terme Castella tota sola?